Actualment jo penso que, i potser ho he dit abans, com a cirurgià és un privilegi treballar aquí perquè disposem de la tecnologia més avançada. Ja d'entrada tenim dos tipus de quiròfans diferents especialitzats en oftalmologia i són on fem la cirurgia intraocular i on fem la cirurgia làser. L'equip humà és de primera línia. A mi m'agrada destacar que els anestesistes, per exemple, són persones molt especialitzades en el que és la cirurgia oftalmològica i tot el personal de quiròfan, i especialment les instrumentistes, tot el personal d'infermeria, són dedicats a això, i això a vegades és tan important o més que les màquines. Però és que a més les màquines que tenim, per dir-ho així, la tecnologia és actualment la més avançada. Disposem dels làsers extímers més avançats, del làser de femtosegons i de tota la tecnologia amb lents intraoculars adequada. No només això, sinó que personalment estic molt pendent de totes aquelles coses que apareixen i són noves i estem en contacte tant amb fabricants com amb persones que estan desenvolupant totes aquestes tècniques per incorporar-les de seguida que creiem que són un avantatge pels nostres pacients. No fem mai de dir, mira, nosaltres som els primers amb això, no ens agrada aquest estil, nosaltres som més d'incorporar i treballar amb tècniques que coneixem i en molts casos hem participat en aquests treballs, tècniques que demostren que són eficaces pels pacients. I en aquest entorn és amb el que estem treballant i això suposa un esforç des dels metges, des de les infermeres, fins a la gerència del centre d'anar incorporant aquesta tecnologia que evidentment és costosa perquè és el que en diem alta tecnologia actualment.